que sempre m'ha captivat i estic ben segur que tu saps ben bé per què. George Grost. Hi ha vesprades que sonen com revòlvers en mans de policies i ministres de sanitat, educació i justícia. Hi ha ministres que saben a cadàvers suculents i cofolls quan es passegen pel parc pulcríssim diumenge a la vesprada. D'acord, les vesprades no sonen. D'acord, els ministres no saben a res. D'acord. Els policies són sagrats i naixen del ventre immaculat de la innocència. Qui vulga dir mentides, que obri a la finestra i mire i cante el que hi veu, perquè el que hi veu no passa. Hi ha revòlvers que llepen com els dits, savis i eterns de la puta més cara del bordell, del forat ferit del cul de cada somni. Esta que tu li dedicaves a Jaume Pérez Montaner, te la dedique jo ara a tu. Qui sap la llum. Qui sap la llum encén l'estrella al fons del cor de la nit, quan diu el vers que és riu que rega eterna la flor del desig. Per molts anys, Marc, estimat. En tu habite com s'habiten el dolor i l'esperança, la memòria i l'anhel, desfent-se en somnis com núvols, en pluja estèril que ofega horitzons a punt de nàixer. Ciutat de foc i de fang, tomba infinita, jardí d'oblits en flor, de renúncies, de juspires que aviat moren, d'odi encès o indiferència, ciutat de la passió, feta fum, feta nostàlgia. En tu soc tot viu d'horror, de desig tot mort, encara. Dius mar i dius veu, i cel i muntanya i pluja d'incendi la nit retornant. Dius terra i dius homes com arbres que esperen un riu ros i sang. Dius poble i et dius. Totes les mirades són tristes. Antoni Martí Monterde. Quina llum, de quin sol, de quin mar, de quin somni, podrà mai fer-te ombra. Mires el món amb la tristesa eterna, serena, de qui el sap lluny, hi ha per sempre, i l'enyora. De quin perfum, de quin jardí, de quin amor has estat, seràs, desig i memòria. La tortuga, bella dama, de molt lent caminar. Chino Chano, a tots guanya si parlem de l'edat. Vindran un dia escarabats amb corbata de seda. S'instal·laran al vell mig de les teues pupil·les i amb ungles verdes foradaran la llum amb què cantaves, fruites madures, a recer d'un mar amb pig de pluja blanca. I jo no sé si és verda ni si encara pot ser verda, ni tan sols sé si és una o si encara pot ser una, però el que sí sé és que et llegim i et rellegim amb l'alegria de saber-nos-la en la pell i la batalla. Oda als peus. Grans o menuts, amples o estrets, grossos o fins, lletjos o vells, siguen com siguen, són tots els peus dignes d'estima i aplaudiment. Som el que som gràcies a ells. Ens fan anar ràpids i drets, per on se vulga que desitgem, deixant-nos lliures les mans per fer treballs, carícies, menjars, adeus.
Túmul d'Isabel Clara Simó. És ara un pont llarguíssim que travessa de cor a cor l'abisme que esperava engolir-se d'un glob aquesta terra, que no en quedàs memòria ni paraula. És una baula tendríssima i ferma que sosté com cap baula l'esperança, que siga llarga i tenaç la cadena que ens transmet el dir que és ser, fet fang i ànima. És un vell somriure, una gran tempesta d'horitzons plens de rius, amb nova saba que floriran de nius aquesta terra, que és i serà, perquè sap ser camí i alba. Mira, Joan, l'amplíssima vesprada. És un poema que mai t'agrairé prou, perquè és un poema que a mi m'ha fet estimar i que sobretot m'ha fet estimar la meva manera d'estimar. Així que estic molt agraït per això i molt agraït també perquè ara, mentre pujava, ho pensava, pel moment en què em vas entregar el Premi Vila d'Almussafes que porta el teu nom, perquè em vas dir unes paraules tan boniques que jo crec que són causa directa de que jo hagi seguit escrivint durant aquests anys. Res més, felicitar-te a tu i sobretot, ara ho pensava, felicitar a tots els valencians i als catalans, vaja, per tenir una veu com la teua entre les nostres, perquè això sí que és motiu d'alegria, tindre una veu com la teua entre les nostres. Així que res, celebrem i ens veiem prompte. Una abraçada. Bon dia, Marc. Moltes felicitats en el teu aniversari i una fortíssima abraçada. Els seus versos convoquen sempre a una lectura que desenqueta, però que és ben reveladora. Marc, felicitats per molts anys. Benvolgut, Marc. De les moltes alegries que m'ha donat la vida, sobretot per treballar per la nostra llengua, crec que de les més grans han sigut la coneixença de persones que m'han acompanyat al llarg de la meva trajectòria professional, especialment tu. Et vaig dir el dia que et jubilaves que te trobaria a faltar molt més que no tu a mi, i t'asseguro que s'ha complit. Et trobo a faltar cada dia el teu somriure i la teua bonomia, les paraules sempre d'ànim i d'esperança. Sort que les deixaràs gravades. Sort que gràcies al treball d'altres vostres companys poden gaudir-les. Moltes felicitats per molts anys, Marc. La veritat és que, ja que parlem d'anys, fa molts anys que ens coneixem. Fa un moment estava calculant-ho i un poc més de 40 anys, que es diu molt prompte. Recordo que les primeres notícies que vaig tindre teues, algun company em va parlar de tu, de la teua poesia, i aquell primer any de carrera, la professora, una de les professores que més m'estime, Rosana Cantabella, va llegir un poema teu a classe. Em va agradar molt i vaig decidir a buscar el llibre. El llibre era Materials per a una mort meditada i va ser Premi Ausiàs Marc. Bon dia, Marc, i per molts anys poeta i, per tant, un dels éssers més imprescindibles de la Terra, somriure, radiant i força. Mira, de vegades faig això que faré ara. Agafo un llibre teu i l'obro a l'atzar i el poema que en surt, doncs mira, resulta que sí, que t'explica el dia i fins i tot la vida. I avui ho he fet igual. Per molts anys, Marc, de bons llibres i de bona amistat. Per a mi ha estat un privilegi ser editor teu i és una sort ser amic teu. Des d'aquell dia que em vas obrir les portes de ta casa i vas tindre l'amabilitat de donar-me la teua opinió sobre algunes tentatives poètiques i alguns contes que havia escrit en la meva primeríssima joventut. Són moltes les persones, Marc, que compartim este sentiment de gratitud, que compartim este sentiment d'alegria, d'haver conegut, de poder estar al costat d'una persona tan afable, tan sàvia i tan generosa com tu. Vaig conèixer Marc Granell l'any passat per Sant Jordi, cadascú amb la seva rosa que regalava la Franceta als autors. I llavors em va dir una cosa que jo ja sabia, però que des d'aleshores encara és més important i tinc més present cada vegada que escric. I és com d'important i necessària és la literatura infantil i juvenil.
Moltes gràcies, Marc, i moltíssimes felicitats per molts anys. Estimat Marc, venen els escarabats, però perduren els poetes i les converses que fa tant de temps que ens separen. Moltes felicitats i per molts anys més. Volia felicitar-te pels teus 70 anys. Jo ara fa 20 anys que et vaig conèixer, però he vist tantes fotografies de quan éreu hippies, de quan duieu els cabells llargs i anàveu amb minis per les muntanyes de la Droga com si tornàreu del festival de Woodstock. Vull felicitar-te pels teus 70 perquè, com diu el nostre amic Josep Piera, que dieu, vosaltres no vos feu vells, vosaltres vos feu antics, com els vostres estimats clàssics. I a part de felicitar-te, jo volia donar-te les gràcies perquè els teus 70 anys són també la història de mig segle de poesia al País Valencià, no només de la teua, sinó del que tu has fet créixer, néixer i conèixer al teu voltant. I a més, ens has fet veure d'una manera molt elegant, ens has fet ser conscients de que els poetes som els éssers més imprescindiblement inútils de la Terra i ens ho has ensenyat amb molt d'orgull, aquesta inutilitat. Així que moltes gràcies i per molts anys, Marc. Hola, Marc. Et desitge un magnífic 70 aniversari. Moltes felicitats i per molts anys. He llegit el teu poema Oda als peus perquè m'agrada molt la gran veritat amb el toc d'humor que hi poses i per les petites coincidències. Els peus amb sabates o sense. Una abraçada molt gran. He llegit el teu poema Oda als peus perquè m'agrada molt la gran veritat amb el toc d'humor que hi poses i per les petites coincidències. Els peus amb sabates o sense. Una abraçada molt gran. Moltes felicitats i moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies perquè l'oportunitat que m'has donat de publicar una obra teua és un somni, podríem dir, fer realitat. T'he llegit com a xiquet, amb la poesia infantil, continuo llegint-te ara com a la poesia adulta, i l'oportunitat de publicar una obra teua, crec que tot el món que el coneix sap que és un plaer treballar amb tu. I és que, a més, eres una de les persones més generoses que he conegut, perquè sí, fa 70 anys i som nosaltres qui et felicitem, però eres tu qui ens ha fet un regal. Moltes felicitats, Marc.